Convertir-se en un ésser diferent és prou perquè tots retiren l'amor i la paraula Gregor. I esta situació, que podria semblar-te molt absurda, no està tan lluny de la realitat. Segurament alguna vegada t'han dit aquella frase màgica: has canviat, ja no eres com abans. I no és fàcil prendre la decisió de modificar una part de tu que ja no et satisfà, però és encara més difícil que els altres accepten la nova versió de tu mateix. Un canvi d'actitud o un canvi d'idees pot fer entrar en curtcircuit les persones que t'envolten. La metamorfosi de Gregor és exterior, però les metamorfosis internes també et poden condemnar a l'aïllament, encara que siga momentani. Siga com siga, quan tu canvies, tot el teu entorn canvia també. L'oli es fa una banda quan aboques aigua dins de la seva garrafa, s'adapta a ella. Res és independent. Tots formem part d'una xarxa que es mou sense parar i que ens obliga a adaptar-nos a cada nova circumstància. De vegades, l'adaptació és per a bé, i d'altres, com amb Gregor i la seva família, només fa que sumar dramatisme a la principal víctima del canvi.